tarda ens hem proposat donar-vos consells i eines concretes de control parental per fomentar un ús racional i segur de les tecnologies per part dels vostres fills. Ens ajuda el Bruno Pérez, expert en ciberseguretat. Bruno, en primer lloc, quins són els riscos reals que tenen nens, nenes, adolescents quan naveguen per internet i no hi ha un control per part dels seus pares o no s'han utilitzat certs instruments que de seguida també ens explicaràs? Mira, riscos. Més que dir-te tota una sèrie de paraules com extorsió, etc., t'explicaré quin és realment el perill que tenen. Seria el mateix cas que tu, en el teu fill, en l'habitació del teu fill, obres una porta, sense panys, sense res, totalment connectada a l'exterior. Així de clar, i que per fora del carrer pot entrar i pot passar tothom. I no un carrer que passa poca gent, sinó una autopista que poden passar milers de persones. Doncs quan tu dones en un fill un dispositiu d'aquests i li dones aquesta connexió a internet, l'estàs exposant a tot un món. Per això, la teva obligació és posar una porta amb un pany i unes mínimes mesures de seguretat. Doncs a veure, aquesta dieta de desintoxicació, en què consisteix? Perquè els pares moltes vegades anem molt perduts, perquè ells han après a una altíssima velocitat i nosaltres encara no els hem atrapat. No sé si els atraparem mai, tampoc. Sí i no. Hi ha l'excusa aquesta que molts de pares et venen i em diuen és que el nen en sap i jo no en sé. Aviam, jo no l'accepto, aquesta excusa. Per què? Perquè ve punyetero de pare que tens comprat un iPhone 10, que estàs invertint en criptomoneda, que ara te'n vas de vacances i t'acabes de buscar aquest vol barat a través d'aquesta pàgina web, bé que tens un Instagram, bé que tens un Twitter. O sigui, punyetero, que el tema de tecnologies me'l controles una miqueta. Per això, sí que també és cert que és la primera vegada a la història que ens trobem que els menors tenen un coneixement més ampli que els adults en si, no? No sé, ara mateix... M'he ben perdut. No, no t'estava preguntant. Em deixa fer una cosa? Anem a fer una radiografia a o una fotografia. A la dieta. És que t'anava a la dieta directa. Que tinc la Lorena que ens voldrà donar les dades per saber quin és l'ús que fan els nens, els adolescents, quin és el panorama, si ens hem d'escandalitzar o si hem d'estar realment molt preocupats. Quins són els números, Lorena? I tornem al Bruno. Doncs el dispositiu que més utilitzen els menors és el mòbil. De fet, 7 de cada 10 nens de 10 i 11 anys tenen un telèfon mòbil amb connexió a internet. I a partir dels 15 anys, pràcticament la majoria, 9 de cada 10. Entre els adults, les enquestes demostren que la gran majoria fem servir internet en els dispositius mòbils més de 2 hores al dia. I els menors que tenen un telèfon mòbil, òbviament, reprodueixen aquest patró d'ús. Una dinàmica que es dispara en els mesos d'estiu. I, per exemple, una dada que ho demostra de forma molt visible. A l'estiu, l'ús de Facebook augmenta més d'un 70%. L'ús excessiu del mòbil també augmenta a mesura que augmenta l'edat dels nens. Amb 12 i 13 anys, quan se'ls demana si fan un ús excessiu del telèfon mòbil, el 25%, és a dir, un de cada 4, reconeixen que potser sí que el fan servir massa, però amb 15 i 16 anys ja el 65% diuen que tenen problemes per desenganxar-se del mòbil. Es calcula, tot i això, que només un de cada 5 menors tenen una supervisió segura per part dels pares d'internet. I si ens fixem en els dispositius que fan servir per connectar-se a internet, els telèfons i les tablets, es calcula que només 2 de cada 10, de fet menys del 20% dels dispositius, tenen instal·lades eines de control parental o eines de navegació privada i segura. A banda dels perills extrems que comentàvem i que segurament pot ampliar en Bruno, com ara la pornografia, el bullying, l'assetjament sexual, els experts comencen a alertar dels riscos de salut que poden derivar-se d'aquest ús excessiu i sense control dels telèfons mòbils entre els nens i els adolescents. Aquests riscos de salut serien, per exemple, l'ansietat, la dificultat de concentració, els problemes d'autoestima o fins i tot problemes per agafar la son, problemes per dormir. En el cas dels nens més petits, una dada per reflexionar, per pensar-hi. 4 de cada 10 nens, atenció, nens menors de 2 anys, utilitzen de forma habitual els mòbils i les tauletes dels seus pares. Quan se li demana als adults, el 50% reconeixen que fan servir aquests telèfons mòbils per mantenir entretinguts els nens mentre viatgen als restaurants, a les sales d'espera dels metges, però gairebé el 40% d'aquests pares reconeixen que tampoc no estan tranquils, que no se senten còmodes quan fan servir el telèfon com a minyona. Davant d'aquesta situació, els experts insisteixen, no es tracta de mantenir allunyats els nens d'internet o de les noves tecnologies, perquè això és pràcticament un impossible i pot ser contraproduent, però sí que han
han de ser molt conscients, els nens i els menors, de fer un ús segur i, sobretot, racional. I aquesta és la tasca dels pares. Home, una tasca complicada, a jutjar per aquestes xifres que ara explicava la Lorena, i que, clar, per exemple, una d'elles, que el 80% dels casos no tenen eines de control en el moment en què els nens utilitzen internet. Aleshores, aquests nens, que són la gran majoria, a què estan exposats? Justament és el que t'explicava abans. Quan tu poses un nano a internet és com si el deixes això, com si li obres una porta a la seva habitació i allà pot entrar i sortir, i pot sortir tothom, no? El problema d'internet en si no és en si la tecnologia, sinó que és la gran quantitat de continguts que hi ha. I tu aquests continguts, com a pare, i una paraula que no m'agrada gens dir-me que és la paraula control parental, no m'agrada, m'agrada molt més mediació parental o protecció parental. Doncs tu, com a pare, tu l'has de protegir d'aquests continguts. Et donaré un exemple molt senzill. En les llibreries, anys enrere, recorda tu, quan anàvem a buscar les revistes, al principi de tot hi havia la secció infantil, després venien les seccions una mica de moda, la secció d'actualitat, i al fons de tot, normalment de la llibreria, hi havia revistes d'altres continguts. O, fins i tot, les revistes no estaven accessibles en aquesta mirada més baixa, efectivament. Fixa't bé, s'ha protegit el contingut, sempre. Ara arriba internet i aquest contingut no està protegit. Tothom té accés, és el que hem parlat altres vegades, de dir, la facilitat que tu tens accés a un contingut, a una informació. Posa qualsevol paraula en el buscador i la trobaràs. El que dèiem a la primera vegada que vam tenir un diccionari, quan érem petits nosaltres a l'escola, tothom va buscar una paraula una mica prohibida. Doncs ara imagina't tu la facilitat que tens. Però és que ara mateix ja no et surt una descripció d'una paraula, sinó el que et surt és la imatge, en moviment, en 3 dimensions, etc. I potser aquesta persona no està preparada per veure aquest contingut. D'aquí que és molt important que el pare agafi el control i que realment entregui les eines, doni aquestes tablets, però amb aquests mínims controls parentals. Quines són aquestes eines, aquests gadgets, aquestes funcions que ens estàs explicant? Ens pots posar exemples? Sí, i tant. Mira, realment tots els sistemes ja porten un control parental. El sistema operatiu, per exemple, els Windows, ja t'aporten un sistema de control parental que te permet, primer de tot, controlar el time screen, que és el temps que el nano està a la pantalla. No només l'hem de protegir d'aquest contingut, sinó de tota aquesta estona que hi ha. Ho comentàvem de dir, ara mateix hi ha nanos a l'estiu que, pel fet de tenir temps, te'l dediquen al 100% a estar enganxats. Això nosaltres no ho podem permetre. Doncs el propi sistema operatiu t'aporta aquest control de temps. Fins i tot els routers de casa, els aparells aquests que tenim que te fan la connexió a internet, fins i tot el pots tu programar-lo perquè cada dispositiu tingui una mica el control de temps. I tu pots dir, guaita, el nen a la tablet es pot connectar de les 9 del matí a les 9 del vespre, i a partir de les 9 del vespre el tema es talla. Llavors, sí que certament hi ha llistes d'aplicacions d'aquestes. Una pàgina molt bona que aconsello a tothom és la pàgina de l'INCIBE, l'Instituto Nacional de Ciberseguridad. Aquí veuràs que tens tota una relació de sistemes de control parental, de programes de control parental i, a més, unes lectures molt bones perquè els pares n'aprenguin. Bruno, és la que és is4k.es, doncs crec que tenim el rètol, nois, si ho podem posar des de realització, ens feu un favor perquè així, aquí la teniu, prengueu nota, tots els que sou pares i esteu afectats per aquesta temàtica, és el que us estava comentant el Bruno, que és molt didàctic, és el que us està explicant el Bruno amb 1000 menús i amb 1000 possibilitats. Sí, però a més, també els sistemes de control parental, la gent no és conscient que ja tenen el sistema de control parental activat. Per exemple, la gent que té un antivirus, totes les cases d'antivirus actualment ja t'aporten aquest sistema de control parental, que és el control del temps, com et deia, i llavors és molt important, sobretot, els continguts. Els que siguin continguts, doncs continguts de caràcter sexual. Pensa que també no hem només de pensar en això, sinó que a la xarxa hi ha molta informació, hi ha en casos de bulímia, hi ha en casos també de terrorisme, hi ha famílies que te demanen sobretot que protegeixis els seus menors de que no entrin a certs foros, s'entren en foros als quals els hi fan fer pràctiques, el que vèiem ara mateix
del challenge aquest de dir es fan fer coses, recordem el famós cas que teníem de Balena Blava, és importantíssim que veiem on està connectat el nostre nano, què està veient, què no està veient, perquè després et venen els disgustos. En aquests foros et fan fer una sèrie de pràctiques realment, com ara te fan sortir del cotxe, que sembla que no passa res, doncs te fan fer altres pràctiques que llavors acaben en accident i és una realitat que acaben famílies amb una desgràcia a casa. I tots aquests controls parentals també es poden instal·lar, per exemple, a les televisions que tenen accés a internet? Funcionen de la mateixa manera? Sí, els propis aparells, les televisions, els sistemes aquests de satèl·lit, tots gairebé ja porten el seu control parental. Sobretot molt important també els controls parentals dels sistemes operatius dels telèfons. Android, per exemple, té un sistema molt bo que, a més, la casa Google fa pocs mesos te'l va treure, que a més és facilíssim d'entrar. Entres a Famílies, en català, famílies.google.com, i a partir d'aquí et dona tota una sèrie d'eines per tu poder controlar justament el que és el temps de la pantalla, el contingut i una cosa més important, que és que l'aplicació, el joc que el nen juga, sigui apte per al menor. Perquè si no, te trobes que aquí el nen té la llibertat de descarregar-se qualsevol tipus de joc i està jugant a uns jocs d'una agressivitat o uns jocs, recordo un cas d'una senyora que estava molt contenta a l'àvia perquè li havia comprat el joc del San Andreas, que era un joc de sants, i resulta que el joc no té res de sants, sinó que el joc és un joc d'un mafiós, de violència màxima extrema, i la senyora contenta perquè era un joc de sants. Però ara que treus la paraula família, jo crec que potser també interactuar amb ells, jugar al que juguen, anar a les aplicacions que fan servir ells, com quan abans jugàvem a jocs de tota la vida. Sí, això és el secret, no? Suposo, per saber què és el que estan fent i saber si això és propi o no de la seva edat, per exemple. És importantíssim. Aviam, el nen el que realment t'està reclamant és atenció. És aquesta atenció i ell és en el seu món i tu, com a pare, tu has d'entrar en aquest món i l'has de mirar d'entendre. El que et deia abans que m'he perdut, la famosa dieta del detox, ja que estem a l'estiu i hem fet l'operació en biquini l'any passat amb èxit total, absolut i rotund, doncs ara farem una mica el que és la dieta del detox. Són 5 consells molt ràpids. La primera de totes és que aprenguis a desconnectar quan estàs amb el teu fill. El que no pots fer és estar amb ell i anar rebent interrupcions constantment amb el telèfon. Quan estàs amb el fill, quan estàs amb el fill, estàs amb el fill. O també direu, quan estàs amb una altra persona, aquestes interrupcions realment són horroroses. Doncs comencem a acostumar-nos que quan estem amb algú donem-li l'atenció que realment es mereix. L'altre que et dic és, gradualment, mira't d'apartar, de treure't aquesta dependència del telèfon. Si has de fer alguna cosa al jardí, no m'aportis el telèfon a la butxaca del cul. No, separa-la, deixa-la a l'habitació, fes la feina que hagis de fer i cada X temps, perquè portes una enganxada grossa, te vas acostant i vas mirant-ho. Una excusa que tothom fa és que, i si la trucada és important? I si la trucada és urgent? Aviam, senyors, els dispositius, els telèfons, tenen una modalitat que ningú fa servir, que és la modalitat no molesten. La modalitat no molesten tu pots agafar a la teva agenda i pots posar quines persones són les favorites. Per què? Perquè en el moment que tu posis no molesten, només les persones favorites seran les que realment et podran trucar. I llavors, molt important és a casa, comença a marcar zones lliures de dispositius. Hi ha la dita aquella que a la taula i al llit diuen que el primer crit. Doncs a la taula i al llit no hi ha mòbils. O sigui, realment comença a apartar-los. I l'altre important és, a nivell de família, encara que sigui fent servir noves tecnologies, planifiqueu sortides, planifiqueu coses, activitats que pugueu fer tots conjuntament. Doncs Bruno Pérez, moltes gràcies per acompanyar-nos un dia més. Posarem en pràctica aquest estiu tots aquests deures de desintoxicació de les tauletes i també de compartir més amb la família totes aquestes estones sense aquests aparells. Jo no sé si